Que anant sol per un camí costa molt més que anant tots junts. Quan anem tots junts tenim una força que una empresa o un gremi sol no pot fer. Em dic Rupert Carvajal, sóc el president del Gremi d'Instal·ladors de l'Anoia. Vaig començar de petit ja, allò que tenies una mica d'intriga, ganes de conèixer l'ofici del meu pare. Ja de seguida, als 18 anys, ja vaig començar a treballar a l'empresa del pare i a estudiar a Barcelona. Em van demanar si podia fer-me càrrec de portar el gremi i amb molta il·lusió vaig agafar aquest càrrec. Som aproximadament uns 110 empreses instal·ladores. Intentis ajudar els companys, autònom, microempresa i PIME, tinguin les facilitats per fer tots els tràmits, les novetats i formar-se amb les noves tecnologies que estan arribant. Necessita el recolzament del gremi, tramitacions que són una mica més costoses. El que intentem aquí al gremi és que es formin adequadament. Vam poder comprar aquest local, que ja és nostre, i ara actualment l'hem renovat tot i és on estem fent la formació. Fem xerrades a l'Institut Milà Fontanals, explicar-los una miqueta tot el que fem, que és una cosa molt important. Des de prémer un interruptor fins a funcionament de maquinària, inclús ara amb les noves tecnologies solar i de cotxe elèctric és bàsic, el nostre ofici serà bàsic. Tindrà feina fixa, un sou bastant important, que anant sol per un camí costa molt més que anant tots junts. Quan anem tots junts tenim una força que una empresa o un gremi sol no pot fer.